Esmena número 7. En general, tot el document, quan es parla de terminis, és molt fàcil quedar en entrevint i no complir-los o haver... En tot cas, ja estic pel fet que l'únic és un document obert i evolutiu i els terminis són, per tant, indicatius. La data... Podeu votar. Esmena número 8. El punt bloqueig de la consulta d'intervenció de facto del govern seria més operatiu. La justificació de la ponència diu que la ponència pateix el que pot passar en dos supòsits bàsics. La consulta... Repeteixo. Esmena número 12. Ja a l'inici del document s'estableix comentar per assolir-los i una vegada definits proposar-los al poble de Catalunya. A l'inici de l'apartat 4, escenaris 139, l'objectiu prioritari del poble català és la celebració de la consulta. Qui diu que la majoria en favor de la consulta, com li diuen, és la mateixa que la majoria en favor? És un programa polític i de legitimitat democràtica. I no oblideu, companys, que de ben segur serà bastant... De la ponència diu, els escenaris no són els volguts, són els previsibles. I entra dins del previsible que les accions no els apareix al Estat espanyol... Esmena 13.0 és coherent amb l'actual full de ruta de l'ANC en el sentit d'obtenir un mandat democràtic. Ara llegeixes la 13.b. 13.b. Aquesta esmena forma part d'una esmena conjunta a les línies 42 i 44 de la ciència clar, internacionalment, votem independència, alhora que votem els nostres representants europeus, la via 0 en una altra esmena, que presumeixen en fer entrar els partits polítics als centres d'interessos del poble. Altres escenaris d'aquesta proposta de full de ruta contemplen la constitució d'una assemblea de càrrecs electes representants. Aquesta esmena forma part d'una esmena conjunta als centres 42, 144, 200, 300, 193. Aquesta esmena simplement fa... Esmena número 14. Començo a necessitar una mica més. Una altra cosa és el procés de negociació i limitació entre estats amb igualtat de condicions. Cap de la ponència dependrà de moltes circumstàncies que ara no coneixem prou bé. En l'apartat de requisits es diu clarament que serà l'assolidora de... En cas de la Comissió Nacional Social de Mòbil per la taula, hauria de ser un òrgan que el representant pot deixar una mica oberta allò que des de l'ANC i la societat civil hem de marcar clarament la referència que apareix que la IA és aquella per la qual es treballa. L'ANC prioritza absolutament els escenaris A. Efectivament, es queden 8 últimes mesos. És evident que no és el mateix respecte i el mateix respecte a la resta dels països catalans. Aquesta gran ocasió. A més, nosaltres Aquí he progressat. Aquí he hecho mi vida y aquí la veo. Vaig néixer sota la ploma de la manera.